La tarda d'avui és una tarda solidària. La solidaritat és una de les exigències, una exigència de la nostra dignitat humana compartida i el deure de cada ésser humà, ser solidari. D'acord amb les seves circumstàncies, cadascú ha de ser solidari. Sigui responsable de tota la resta, cadascú. Per solidaritat, cadascú ha d'assumir les causes de l'altre i fent-ne les causes pròpies. La responsabilitat de cuidar-nos els uns als altres té implicacions tant entre nosaltres i les comunitats deprimides del sud, com entre les comunitats mateixes envers les altres. Suposa avantposar el nosaltres a la lògica miop de l'interès privat. Renunciar personalment o sacrificar-nos pel bé col·lectiu, pel bé comú, i posar a disposició de la resta els recursos necessaris per millorar les condicions de vida de les comunitats més desafavorides. I això és el que fa Mans Unides i estem fent totes i tots aquesta tarda. Una solidaritat que avui també s'expressa en forma de dansa amb el nou Esbar Sant Jordi, que ens comença presentant una dansa titulada Contrapàs Xinxina. El contrapàs està sobretot per les comarques pirinenques i nord-occidentals de Catalunya. És una dansa semilitúrgica, ballada en cadena. El contrapàs xinxina s'iniciava amb un dansaire que convidava la seva parella a ballar, ara ho veureu, i d'aquesta manera s'encadenaven fins a convidar a totes aquelles parelles disposades a ballar. La música pertany a Joaquim Serra i la posada en escena és d'Albert Sanz, nou Esbar Sant Jordi. Sant Jordi ens presenta l'Espunyolet del Ripollès. Els espunyolets són un tipus de dansa de parella de caràcter cerimoniós, on són característiques les reverències mútues entre tots dos balladors. Aquí al Berguedà n'existeix una, però la versió que us representarà el nou Esbar Sant Jordi, pertany a la comarca del Ripollès, on es construeix sota el punt de ball pla i quadrilla i és característic el doble pont de la parella, que ara veureu. Thank you.
del nou Esbart Sant Jordi, que tornem després, però abans d'acabar aquest primer bloc, ara ens presenten Majorales d'Ulldemolins. A Ulldemolins, la confraria del Roser, formada pels majorals i les majorales, es va encarregar durant anys de l'organització de les celebracions al voltant del culte del Roser, la de la Mare de Déu de Loreto. A partir de les cançons nascudes de les mateixes confraries, van aparèixer els balls de majorales. La instrumentació és de Lluís Morera. Bé, el nou Esbart Sant Jordi que tornarà després, i aquesta tarda seguim amb una ronda més de poemes de calamars en tinta que ens presenten algunes de les seves creacions, ara amb altres persones que de seguida us presentaran quins poemes venen a recitar. Bona tarda, us llegirem tres poemes cadascú. Diu, dius, convençuda, que els teus, des dels núvols, ens observen, es delecten com si la nostra vall fos el seu jardí, tan ple de vers i masses de vi negre i pollancres drets vora el riu, ple de bèsties que volen, ple d'ovelles que fan mala cara però bona llana, de dineus que guaiten entre els matolls, de flors de prat que desperten a la primavera, de sargantanes damunt de roques i també ple de tu. Crec que tens raó en que la nostra vall és el jardí dels déus, però no perquè el contemplin, sinó perquè l'habiten. Aquell home que amb la bufeta plena passejava per un bosc del Pallars, com la bandera americana, com la Coca-Cola, com la indústria del Pokémon, el Real Madrid, Europa o els mateixos ABBA, té una història d'èxit. Perquè en lloc d'amagar-se darrere un arbre, es planta al mig del camí, es treu la minga i es posa a pixar en un toll, i fa dibuixets amb els raigs, i crea bombolles, remou el fang, espanta unes mosques i riu, i riu. Aquell paio té una història d'èxit, la de l'home que torna a ser nen. I per últim, hi ha milers d'hectàrees convertides en abocadors de residus incompostables. Hi ha costes amb aigües tornassolades per culpa del petroli, camps saturats de purins, glaceres només de roca dura. Hi ha desembocadures desfetes en el mar, hi ha terres remenades, excavades, foradades, formigonades, enquitranades. Hi ha una illa enorme de plàstic enmig de l'oceà, on no hi creixerà ni una palmera. I això, tot això, fill meu, serà teu.
Gràcies. Hola, bona tarda. Jo els llegiré també tres poemes i el primer es diu Persones. Hi ha persones com l'Ernest, sempre llest, a prop del foc, quan la calor ja no hi és. Recorre el poble sense rellotge, a tota hora vestit i endreçat, amb les sabates posades i la corbata al cap. Hi ha persones com l'Elvira, que canta quan respira. Pren notes de cada paraula que diu l'àvia per si de cas. Mai se sap si l'aforisme serà veritat. Menja de peu i juga amb la creu, ballant entre les coses i les cases. Hi ha persones com en Jan, que va desfet tot penjant entre el jersei i l'entrepà. Se'l veu anar i venir i diluir la mirada tafanejant les ferides i les fures, com investigant i netejant, sense saber ni voler fer mal. Hi ha persones, com ara qui parla i escriu, amb el pensament de l'Ernest, el cor de l'Elvira i l'ànima del Joan, la mirada de l'Anna, el cabell del Joan i la veu de la Sara. I vet aquí un nom, i vet aquí un gat, aquest poema ens ha difuminat. Ara el següent poema que els llegiré es diu Ara. El silenci es distreu entre detalls i sorolls. Els nens dormen on poden, on viuen. Cau la pluja a la selva, i els micos, i les serps, i la nit. La guerra, les cames sense cos, l'amor indiferent del nadó i de l'amor. Els teus ulls miren, a vegades en fora, a vegades en dins. La sang corre, el cor batega, i la por circula entre els cossos. Tot passa i tot és com un vers que ja no hi és. I per últim els llegiré un que es diu Teoria literària. El poema diu: Me gusta cuando callas porque estás como ausente. I la rebel respon: Me gusta cuando hablas porque estás como presente. El poema segueix: Y me oyes desde lejos y mi voz no te toca. I la rebel escriu: Y me oyes desde lejos y mi voz te provoca. Distante y dolorosa, como si hubieras muerto, pero estoy alegre, alegre de que no sea cierto. Y la rebel respira, ni muerte ni callada. Bé, doncs bé, arriba la segona part de l'Esbart Sant Jordi, que ens presenta alguns balls més, després d'aquests poemes de Calamars en tinta. Mans Unides ja saben que treballa intensament per combatre les xifres de la fam i la pobresa, que han empitjorat a causa de la darrera pandèmia que hem viscut, i aquesta tarda, aquí, amb la solidaritat de totes i de tots, ho estem aconseguint. Ara arriba l'Esbart Sant Jordi amb Maternitat, un fragment del nou espectacle de la llançadora Fiblades, un relat que parla del patrimoni colonial i tèxtil a través d'aquesta coreografia també de la maternitat. Nou Esbart Sant Jordi, un aplaudiment per ells. Thank you.
Fandango de la mar. Les cançons que neixen a la vora de la mar parlen de la vida, de l'amor i de la pèrdua. Aquest fandango recorda com la mar, aquella que alimenta i que proporciona la vida als habitants que l'envolten, també s'endú en allò que moltes vegades és el més preuat, l'ésser amat. Interpretem el tema de Caliu, interpreta el nou Esbart Sant Jordi, Fandango de la mar.
Ara la Berta Casals farà l'entrega d'una d'aquestes creacions d'en Jordi Vallbona, que els he ensenyat abans, i que serà entregada al nou Esbart Sant Jordi. Com estem explicant aquesta tarda, des de l'inici d'aquest acte solidari que començava uns minuts després de les 6, ara veuran aquí una cosa que els ensenyarem. Mans Unides treballa en diferents projectes per combatre la pobresa i les desigualtats i la fam als països subdesenvolupats. El d'avui és un esdeveniment solidari que servirà per contribuir en la recaptació que hi hagi aquí, d'aquesta taquilla, als diferents projectes que l'ONG porta a terme en aquests països subdesenvolupats. Alguns d'aquests projectes han estat possible gràcies a una generosa donació d'aquí, de Gironella, que ja s'ha mencionat, s'ha explicat en algunes ocasions en altres actes de Mans Unides. Una donació que va deixar una persona, una herència econòmica per als nens pobres, així es va determinar, per als nens pobres. Bé, doncs Mans Unides ha complert amb aquesta voluntat i tot seguit els mostrarem algunes imatges dels resultats d'aquesta donació. És només un dels projectes que es fa a Etiòpia, però n'hi haurà molts d'altres que amb aquests diners s'aconseguiran portar a terme. S'ha aconseguit millorar les vides de les dones que són mares, que ara veuran, i dels bebès que arriben al món en països, com els deia, com Etiòpia. Miri. Aquí es veu l'equip mèdic que treballa allà amb aquestes persones, aquests nens, aquestes mares que estan en situació de desnutrició. Després de donar a llum, aquestes mares reben l'atenció gràcies a Mans Unides d'aquest equip mèdic que els fa suport en l'alletament dels nadons que, com veuen aquí a les imatges, neixen en aquests països subdesenvolupats. Aquest és el lloc on treballa Mans Unides i on aquests diners que els deia van arribar d'aquesta donació es destinen i es fan efectius. Això són els projectes als quals arriben els diners de les donacions que es fan a Mans Unides. Aquest és un dels doctors que treballa allà en aquest projecte a Etiòpia i aquí veuen els equips mèdics que hi ha en aquest centre hospitalari, en aquests llocs on es cuida de les mares i dels nadons, sobretot en a l'hora de l'alletament, com poden veure, i a l'hora de l'alimentació també. Hospitals ben diferents dels que tenim aquí, per això cal que la solidaritat, ens carreguem la solidaritat a l'hora de poder aportar el nostre granet de sorra a aquests projectes que ajuden aquestes mares i aquests nens petits, nenes petites, que estan en aquests centres hospitalaris, com els deia, ben diferents dels que tenim al primer món i per això és important l'ajuda. Doncs aquesta és la tasca de Mans Unides als països subdesenvolupats. Demano un aplaudiment per l'entitat i també un aplaudiment per a totes les persones que estan aquí fent solidaritat perquè això sigui possible. Bé, tornen els poemes de calamars en tinta, que ja ens n'han servit alguns, i ara ens en portaran unes miques més de poemes perquè seguim promocionant la cultura de la rapsòdia, dels rapsodes. Aquesta tarda arriben dos membres més de calamars en tinta que ens recitaran alguns poemes. Soc la Montse Ferraz, us presento el darrer recull de poemes que es titula A la muntanya, perquè agraeixo el fet d'haver pogut tornar a casa i una mica reivindico el fet de que hi ha molta gent que no pot tornar a casa. Saúc. Escric poemes a l'escorça dels bedolls, arbre de plata, i les paraules brollen des del moment present. Escric poemes en pinzell i tinta del fruit del saúc. La meva mare en feia essència, i jo també en soc i en tinc la seva essència. La paraula és fil d'argent, poema, mot, màgia, i el silenci després. Em desprenc de tot, em despullo dels mots. Soc essència de saúc de la meva mare, l'olor de les flors, les brases, la xamaneia, el sutge. Tot això soc i m'encinc en olorar-la. A la muntanya em gronxo al vent, m'exposo al vent i crido mots antics, paraules d'ahir, com cavalls del vent, com pregàries, com missatges d'antuvi,
per les muntanyes. M'escolta el cim, m'escolta el prat alpí, m'escolta l'aigua i la font, m'escolta el cor de la terra, m'escolta l'àliga marcenca, m'escolta el mussol i l'oliva. Canto els mots de nou i em sacseja l'aire, va i ve, però sol, com una onada. A cau d'orella et diré el mot més gran, vida. Volem pluja. Volem pluja aviat. Volem núvols inflats que renovin la terra. T'he vista la font, vida, de lluny vens. Digue'm si l'aigua del núvol porta paraules del vent i la pluja i el cim del camí del salze. N'he teixit els mots mentre el cistell s'alçava, mentre la nit et setança i llu l'estel. Agafo el son i el capgiro per assolir els somnis. Saviesa. Vaig dir-li a l'avi més vell del poble quin era l'afront a la font d'on brollen les paraules, d'on venen els núvols de les pastures i els rocs blancs de clar de lluna, per si puc entendre més bé el món. I si em contesta, saber el nom de les coses. Sal. T'he vist de reull trenant cebes. Trio tres noms. Cor, atzar, paraula. No hi havia por. La vida guanyava per damunt del dolor amb embranzida, fent salts en l'airança per damunt la plana. Calma. No hi ha prou molsa per assolujar-te la galta i dir-te com s'esmunyen els somnis de les distàncies. N'he resseguit els mapes i les petjades i et vull aquí, a prop, i et vull aquí, en calma. Batec. He fet camins d'argent que han resseguit passes d'abans, pedres de pissarra del Pirineu més alt. Què em diu la muntanya quan redueixo el pas? Si ets al cor de dins, m'hauria agradat comptar amb els punts de les ales de Marieta i resseguir el teu cos pigat i demanar un desig, talment estel fugisser. Dona de muntanya. Hi ha la veu de dins de la muntanya i les veus de les dones de les muntanyes. Agraeixo el moment del cant sorgit del lament de les dones de la muntanya. Bufen nous vents. Els lunga uneix en somnis i pregàries, el vent escamparà les veus fins a les valls. Aquest missatge ressonarà per tot. Sajolida. És l'olor de bosc de la meva mare. Sempre que puc me'n poso un bri a la butxaca. És l'essència del bosc. És bonic posar-se un trosset de bosc a la butxaca. Amb calma, em recol·loca, tot es posa al seu lloc. És l'olor de bosc, de l'essència de bosc, és la meva mare. Llindar. Si camino dues passes, atraparé el somni més meu. S'ha esfumat l'etern desig de conquerir l'ànima. Per un segon, el llindar eteri del món s'ha fet visible al cor. Batec de vida, batec, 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 batec de cor. Jo, per acabar el nostre bloc de poetes, he triat una altra poeta iraní que, tot i estar separada per dues generacions dels anteriors versos que he llegit, veurem que poca cosa ha canviat. Igual que els altres versos, aquests també parlen d'imposicions, de martiri, de gàbies. Aquesta poetessa es diu Foruk Farrukhat. El poema es diu La rebel·lió. No m'imposis el silenci. Tinc una història per explicar. Treu-me aquesta cadena dels peus. El meu cor s'agita per una passió. Vine, home, egoista, vine, obre les reixes d'aquesta gàbia. Em vas fer presonera de per vida. Allibera'm el meu últim vol. Sóc aquest ocell que des de fa temps somia volar. El meu cant es va fer sospir en el meu cor apesarat. Els meus dies van fugir en laments. No m'imposis el silenci. Ha de revelar el meu secret. Feu sentir tothom el ressò fulminant del meu poema.
Vine a obrir la reixa, perquè voli el cel límpid de la poesia. Si em deixes volar, seré una flor al jardí de la poesia. Els meus llavis impregnen del sucre del teu petó, el meu cor reté l'olor del teu cos. La meva mirada llança les seves espurnes contingudes i el meu cor canta el seu dolor sagnant. Home egoista, no diguis, la teva poesia és una vergonya, l'espai d'una gàbia és estret per a l'ànima presa de passió. No diguis que la meva poesia és només pecat. Dóna'm el vi d'aquest pecat i aquesta vergonya i et deixaré el paradís, les seves verges i les fonts. Allotja'm en un racó de l'infern. Un llibre, un lloc tranquil, un poema, un silenci. N'hi ha prou per abrigar-me de vida. No sento pena si el paradís se m'escapa. Un altre paradís també etern habita en el meu cor. Una nit en què la lluna dansava a poc, al mig del cel, dormies i jo, excitada en tots els meus desitjos, vaig prendre el seu cos a les mans. El vent de l'alba em feia mil petons i mil petons vaig donar al sol. Una nit a la presó, on era seu guardià, un petó va fer tremolar la meva existència. Per acabar amb una mica més d'esperança, un poema d'una jove poeta, uns poemes d'una jove poeta, són curts, hindú, que es diu Rupi Kaur. Diu: la vida va així, va dir-me la mare, i m'abraçava mentre jo plorava. Pensa en les plantes que sembres al jardí cada any. T'ensenyaran que la gent també s'ha de marcir, caure, arrelar, alçar-se per poder florir. Quan cau la neu, enyoro l'herba. Quan creix l'herba, la trepitjo. Quan les fulles canvien de color, demano flors. Quan floreixen, les cullo, desagraïda. I per acabar, Rupi Kaur diu: la ironia de la solitud és que tots la sentim alhora i plegats.